La recuperació de l'antic hospital Verge del Toro començarà per la teulada i per la façana. La Conselleria de Salut publicarà demà el concurs per adjudicar les obres que tindran un pressupost d'1.700.000 euros. Calculen que l'obra s'iniciarà dins l'any 2019. Es tracta de la primera passa en ferm des que l'any 2007 es va tancar per recuperar l'ús de l'edifici. La reforma començarà per separar el centre de salut Verge del Toro actualment en funcionament de l'antic hospital. Es farà durant les obres de millora del centre d'atenció primària. Començarem a TA, el que és el pont, que una és el centre de salut en l'hospital. Hi ha diferents reformes dins el centre de salut, com el canvi de l'ascensor, ampliació d'una sèrie de consultes a la planta baixa, millora dels vestuaris, dels accessos, etc.